Molts i moltes de vosaltres em pregunteu com sóc, si tinc una vida normal, encara que sigui youtuber. Per això, aquest vídeo està dedicat a 5 coses que mai no he explicat sobre mi, que mai no he explicat sobre Robert Boy. Ara us toca a vosaltres explicar-me el que escolliu. Ho teniu clar?